alcaldesa, vaig conèixer Escolta per primera vegada gràcies a vostè. Ell sempre va posar el nom de la seva estimada ciutat a tot arreu. Decidí quedar-se així, no marxar mai, i tot fer-ho des d'ací. Vindre avui és un extraordinari honor. Poder representar el poble valencià en el reconeixement tan merescut a qui com va dir Ernest Lluch va significar el pas de la prehistòria a la història i a la manera d'entendre el nostre país. Sueca sempre serà una referència per a tots els valencians. Gràcies a tots vosaltres per fer possible allò que unís els valencians a través de la cultura, l'esforç i els valors. Sempre tindreu al vostre costat a la Generalitat Valenciana. Moltes gràcies.